Nosaltres us explicarem aquest conte, que es titula Soc la conifanta. A què us recorda aquesta conifanta? Us recorda algun animal? Anem a veure la seva història i així ho sabrem. La meva mare és una girafa. Però jo no sóc una girafa. La mare és una girafa, aquí està la mare, i aquí està la conifanta. La mare em va dir que m'havia trobat sota un gran arbre quan jo era molt petita. No hi havia cap animal a prop i aviat em vaig convertir en la filla petita de la família girafa. Tot i que ningú sabia quina mena d'animal era, la mare sempre em deia que era molt especial. Amb el temps, em vaig adonar que jo no era com els altres. Tot i que les girafes m'estimaven, a vegades em sentia una mica estranya. Fixeu-vos què passava aquí, què estaven fent les girafes. Què feien aquí? Estaven menjant fulles. Però i la conifanta hi arribava? No hi arriba la conifanta. Quan vaig ser gran, vaig voler esbrinar el meu origen. Em vaig acomiadar de la mare i dels germans i vaig començar un llarg viatge. A qui va conèixer primer? A les zebres. Les seves cues s'assemblaven una mica a la meva. Una mica sí, la cua sí, però la conifanta, jo no sóc una zebra. Després vaig conèixer els estruços. I què més, Romeo? Els rinocerons. Qui més? Els camells i els micos. I un bon dia... es va trobar una bandada d'elefants. Tenien trompa com jo. I les seves potes s'assemblaven una mica a les meves. O com a mínim dues d'elles. Però creieu que la conifanta era un elefant? No. Jo tampoc no sóc una elefanta. Vaig decidir que havia de seguir el meu viatge i havia de descobrir qui hi sóc. I així ho vaig fer. En altres llocs vaig conèixer gossos i guineus, i cigonyes i lloros. Però jo no m'assemblava a cap d'ells. Fins que un dia... Qui es va trobar, Romeo? Es va trobar en una muntanya verda un munt de conills. Les seves orelles eren igual que les meves i fins i tot el seu pèl suau i blanc. Però hi havia un problema. Jo sóc molt més gran que els conills. Així que per fi ho vaig entendre. Jo sóc meitat conilla i meitat... elefanta. Doncs ja sé qui sóc. I sabeu què? Sóc molt gran, però puc córrer molt. Amb la meva trompa, què espanto, Romeo? Espanto les mosques. M'agraden les meves potes grans i la meva cua petita. Hola, quin animal ets? Em van preguntar un dia. Doncs, ni elefanta ni conilla. Jo sóc una... Què sóc, Romeo? Una conifanta. I conte contat, aquest conte ja s'ha acabat.